Club 21, el club de les ments inquietes a Ràdio 4. Al Club 21 mirem aquí, mirem a Catalunya, mirem a Espanya, naturalment, també mirem a Europa, però ens agrada tenir una visió internacional i a Andorra, aquí al costat, hi ha una empresa que va néixer el 87, una empresa de serveis comptables i consultoria empresarial que va néixer a Andorra, que feia molt servei a moltes empreses d'Andorra, però que va créixer afortunadament perquè els seus clients ho necessitaven, i ara aquesta empresa de serveis comptables i consultoria empresarial, Igmasa Management, està diversificada i està globalitzada a Portugal, Espanya, Luxemburg, a Holanda, Malta, o a l'Amèrica o a Àsia, per exemple. I cal dir que aquest creixement ha comportat que els directius de l'empresa es vagin incorporant piano a l'empresa, no només com a treballadors, sinó com a propis socis. Per tant, avui tenim aquí, com cada setmana, el fundador, l'home que va fer tot això possible, i el president honorífic d'Igmasa, que és l'Ignasi Maestre. Ignasi, benvingut. Escolta, avui, si et sembla, recopilem una mica i tanquem el tema de l'empresa familiar i fem una mica de síntesi, una mica de resum de tot allò que tu creus que és essencial per entendre què carai és el món, l'univers de l'empresa familiar. L'univers de l'empresa familiar és una forma d'empresa que té unes característiques peculiars. Una empresa familiar té de tenir un projecte en comú, té de tenir un líder, això de que l'empresa familiar tothom mana no, té d'haver-hi un líder, s'ha de respectar un principi d'autoritat amb aquest líder, i per sobretot hi ha un aspecte que fins ara no l'hem dit, però el dic avui, s'ha de saber on és el calaix de l'empresa i el calaix de la família. I no s'han de barrejar mai. Són dos calaixos, no un calaix. Són dos calaixos, han d'estar absolutament diferenciats, no hi ha d'haver confusió patrimonial i això és bàsic. És bàsic. Perquè seria el punt feble de l'empresa familiar, aquest. Seria un punt feble que en moments de dificultats no solament arrossega l'empresa, sinó que t'arrossega el patrimoni familiar per allò de la confusió familiar. Com que no se sap fins a quin punt el teu és teu i el de l'empresa és l'empresa, doncs tot passa pel mateix sac, cosa que és lògic, vull dir, des d'un punt de vista jurídic, però que des d'un punt de vista personal és terrible, perquè de perdre una empresa, perdre l'empresa, la casa i tot el que tens és una altra cosa. Escolta, parlem d'anècdotes, aquí al programa ens agrada anècdotes, ens agraden coses molt concretes i, per exemple, casos d'empreses emblemàtiques, no? Per exemple, seguint també sempre el professor Tàpies, no? Osborne, tu no ho diries mai? Osborne, el toro. El toro d'Osborne, tots el coneixem, allò que ha quedat ara com un símbol. Una icona. A alguns els agrada, a altres no els agrada. Bueno, però això ja és un altre tema. Vull dir, ells han tingut, Osborne ha tingut la gran visió de que algo que els va servir com a publicitat, en el moment en què es van prohibir la publicitat a les carreteres, saber-ho vendre al govern de torn, que allò era una imatge d'Espanya i per tant ha continuat, és l'única empresa que continua fent publicitat a les carreteres, a més una publicitat oficial i acceptada pel propi govern. Escolta, quan fa d'Osborne? 50 anys, 60 anys, 70 anys, 80 anys, 100 anys? Esgarrifa't. Osborne, quan va créixer, quan va néixer, Espanya encara tenia colònies. És a dir, quan va néixer l'empresa? Quan va néixer l'empresa, Espanya encara, tot el mercat americà, era una colònia espanyola. És a dir, Osborne va néixer fa 242 anys. Segle XVIII. 242 anys. Vol dir que és un miracle? Home, és un rara avis, cert, però no és cap miracle, perquè en definitiva la vocació de l'empresari, i la família Osborne tenia vocació d'empresari, el que té de saber fer és adaptar-se a qualsevol situació. Sempre hi ha client, sempre hi ha mercat, sempre hi ha comprador. Tu l'has de veure i l'has de trobar. Últim dato de família Osborne, 272 membres de la família socis actualment. 272. 10 en el Consell d'Administració i un que mana. Aquest és el gran secret. Aquest és el gran secret. Escolta, per acabar, un consell senzill però bàsic perquè les empreses familiars perdurin el temps. Ràpid. Fer un castell humà. Un castell. Tots sabem el que és un castell, no? Els castells dels castellers. Dels castellers, no? Vull dir, hi ha la base, hi ha, els que són forts i que tenen d'estar baix, hi ha els que estan més amunt, i hi ha l'enxaneta que està dalt de tot, no? Vull dir, si canviem el rol i posem l'enxaneta baix a la base fent pinya, la pinya no s'aguanta i s'enfonsa. Farem llenya. Farem llenya. Magnífic. Ignasi Maestre, Igmasa, gràcies. Fins la setmana que ve, en ple. Moltíssimes gràcies a vosaltres.